En el passat, les falles s'ubicaven en un punt intermedi entre un poble i un altre, en els anomenats faros, que, a part de funcions rituals o cerimonials, tenien també funcions defensives, eren punts de guaita, punts de mira, que permetien en la societat precristiana o després durant el feudalisme o en l'època de la frontera amb el món musulmà, diguem-ne, controlar les fronteres. I socialment són un marcador del pas de la infància a la vida adulta. Ho han estat històricament el que els antropòlegs anomenem un ritual de pas. Per això, històricament, les falles eren el moment en el qual els nens es feien joves i, en el futur, adults. Demostraven la seva força física i la seva capacitat de ser protagonistes durant una nit de la vida del poble. Com és que avui aquests rituals de pas s'han convertit en el que podríem anomenar rituals d'impàs, perquè ser jove o ser adult avui a la nostra societat no té ja un significat tan clar com podia tenir en les societats agràries del passat. I, per tant, aquest ritual de pas cap a la vida adulta, avui podríem dir que també és un ritual, un intent de fer un ritual de pas cap a la vida en societat, la connexió del poble amb el més enllà, amb el món exterior. A Taüll hi ha un moviment de gent i de turistes de fora bastant important i, de fet, possiblement sigui el poble on, per aquests factors, hi hagi més gent al moment d'entrar a la plaça a les Falles, segur. Veus, la gent els turistes que ja estan venint a Taüll, molts d'ells no saben ni què és Festa Major, ni que sigui la baixada de Falles, i s'interessen per saber què estem preparant, què estem muntant, i les toquen, les aixequen. Què estan fent aquests salvatges del Pirineu de carregar troncs amunt a la muntanya per calar-los fort i tornar-los a baixar fins a baix al poble. Falles són més potser aquí a la zona nostra, aquí a Catalunya, amb diferents tipus de falla, des d'Igil, que tenen un tipus de falla diferent absolutament a la nostra falla, inclús a la Vall de Boí. La falla de Boí és falla, la de Taüll és rantiner, a Vilaller tenen un altre tipus de construcció de falla, a Aragó també fan un altre tipus de construcció, és a dir, constructivament varia. Sembla molt, però en realitat aquesta pesa 12 o 13 quilos. La meva deu pesar uns 10 quilos, però bueno, això un rantiner i això una falla. A mi m'agrada fer-me-la a mi. És més tradicional fer-la cadascú. La disfrutes més. Jo des de sempre mon padrí me la va fer, fins fa uns anys que ja me la fa jo. Em va ensenyar i ja me la faig. I després, quan ens atansem a la Vall d'Aran i quan saltem a França, veiem l'aro, és a dir, una altra expressió de foc, però que és un arbre que el col·loquen al centre de la plaça, que l'obren perquè es vagi secant durant l'any i que el cremen el dia del solstici. És a dir, el fons de tot és el foc. Si fóssim capaços, cada any, quan arriba el solstici d'estiu, de cremar tot el mal rotllo que portem a dintre de l'any, i tornar a començar l'any de forma nova, aquesta seria la força que encara té avui dia el foc.
La baixada de falles de Durro comença encenent les falles, aquí al costat de Sant Quirc. Després, tots amb la falla encesa, ens agenollem i recem un Pare Nostre o el que cregui convenient cadascú per a si mateix. Després s'encén el faro, que són 8 pins, i comencem a baixar un darrere de l'altre. A veure, un Pare Nostre sota Xulita que mos done sort i salut. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre sant nom, vingui a nosaltres el vostre regne, faci la vostra voluntat, així a la terra com si fa el cel. El fet de resar el Pare Nostre antes de baixar les falles, aquí a Durro, segurament es conserva encara la reminiscència aquesta de cristianitzar una tradició pagana. La festa del foc incorporada a la tradició cristiana. Que això no brandarà, eh? Ah, se m'enganxa la falla. Cago en Déu, que això no s'encendrà, Enrique, tio. Sí, que hi ha brandi, hi ha brandi. No, era Ràdio Lleida. Quan se comença a encendre el foc ja t'entre per aquí unes formigues que dius ara l'hora, ara l'hora. Allí ja t'hi puja tot, els nervis i una mica de tot. Encens la palla i és tot molt ràpid. Podríem dir que és com un esport d'aventura, no? És una aventura controlada, és una aventura domesticada, però no deixa de ser una prova de supervivència que fem en plena era tecnològica. Per què parlo d'esport? Perquè en realitat, diguem-ne, hi ha hagut històricament una competència. Les falles eren una forma de competir els nois del poble per demostrar qui les baixava més ràpid i qui les baixava amb més habilitat, qui construïa la falla més bonica, i també de competir amb els pobles veïns, no? Qui tenia la falla que durava més temps o que era més espectacular. De l'un poble a l'altre, quan ens donàvem compte, ens eren baixat a fotre foc. Anàvem a cremar el faro. Això ho fèiem fer, si era el poble que ho volgués fer. Bueno, no era cada any, però alguna vegada també s'hi feia bé. Avui en dia aquesta competència podríem dir que es trasllada al pla turístic. Les falles són un símbol de la comarca que mostra davant dels que venen de lluny qui som i qui volem ser, però alhora és un símil d'identitat de tot un territori. Aleshores era molt pica entre els pobles. Era per riure, no es feia mala fe. El jovent ara... un tip de riure. El jovent ara està molt ben unit d'un poble amb l'altre i això és molt bonic. Què passo? Que les falles siguessin patrimoni de la humanitat per nosaltres seria una cosa molt gran, com un honor, un orgull, perquè, clar, això és una festa tan xica, nostra, i una cosa tan nostra que si fes mundialment coneguda, impressiona. La idea de la declaració de patrimoni material des falles neix en una conversa aquí a Boí
amb la directora del projecte anterior de la Declaració de Patrimoni Mundial del Romànic de la Vall de Boí, la Carme Polo. Vam tindre una conversa a Madrid, amb la gent de Madrid del Ministeri, i aquests van ser els que ens van donar la idea de parlar amb Andorra. I a partir d'aquest moment que la cosa es posa en marxa de veritat. Llavors, Andorra agafa una mica ja el protagonisme, el pal de paller de tot aquest projecte. França, aquí està Andorra, i aquí està Espanya. I dintre d'Espanya està l'autonomia catalana i l'autonomia aragonesa. Això fa que el projecte sigui, a nivell de la possible declaració, fa que el projecte sigui molt, molt ben rebut a nivell de la UNESCO. Vam continuar amb interès de mantindre-ho i va passar uns anys que fluixeava i ens quedàvem pocs, però tanmateix engrescaven el jovent i millor no teníem la falla feta. Te'n recordes tu que agafaven un fullat i l'enceneven i ens acompanyaven pel poble i feien colla. I a nosaltres allò ens donava ànimos. I aleshores, com que també el poble, allà a Mella Plaça on han fet les falles, se reunia tot el poble, un bot portaven de vi, un bot. Un porro. Quan cremen les falles, és igual que una festa quan toquen els músics. Fins que toquen els músics no s'anima. Pues igual que les falles. Quan s'encenen, sembla que ven aquella alegria. Jo no me'n recordo quan va ser la primera vegada que vaig portar una falla. Bueno, el que sí sé és que igual que a Maria, me la van fer els nostres padrins i la tenim a casa, a l'habitació, bueno, jo. Però és que des de xica ja ho vius, t'ho inculquen, encara que ja ho portes les venes a sobre, t'ho fiquen, saps? I estàs allà a dalt esperant a que sigui l'hora. Bueno, jo tot l'any espero que siguin les falles, perquè és que, no sé, un sentiment ja, que des de que neixes el portes a dins. Pues amb aquestes fotos surto jo agafada de la mà del meu pare que em porta la falla. I, bueno, tinc un lleuger record, però més que res són les coses que m'han explicat d'aquest dia, no? Els aplaudiments de la teva família i de tota la gent del poble que t'animava i que et feia, com dir, pues jo he baixat falles, no? Et feia estar orgullós a tu mateix i després, pues, no sé, l'emoció de dir ja soc gran perquè ja faig el que fan els grans, també. Quan veus passar un nen de 5, de 6 anys amb la falla al coll, amb una força, amb unes ganes... Això és evident que això tindrà continuïtat amb el temps, és a dir, això no l'ha tingut sempre, és a dir, hi ha hagut pobles que s'han deixat de fer la festa del poble, concretament avui s'han deixat de fer les festes del poble, però mai a la vida s'han deixat de fer les falles, sempre s'han fet les falles, és a dir, com un únic acte de la festa, la falla, la baixada de falles cap a casa i s'acaba la festa. Bueno, aquesta és una falla que em va fer el meu pare quan vaig néixer, i no la vam cremar, és com un record. I això explica una mica la força de la tradició i que ja estàs com predestinat a ser un fallaire, a baixar falles, no? Representa una mica això. Jo penso que aquesta festa motiva la gent jove precisament potser pel fet de que estem en una era tan tecnològica que precisament tornar tants segles enrere i emular el que feien ja els nostres avantpassats fa centenars d'anys, jo penso que aquest és el punt que fa que fins i tot la gent jove se senti tan atreta
per aquesta festa. Aquest costum ancestral, més que mantenir-se, s'ha reinventat per dir aquí som, per visibilitzar-nos, per fer-nos un lloc en la societat actual on, si no estàs present als mitjans de comunicació, si no estàs present al ciberespai, no existeixes. I, per tant, fer falles és, un cop a l'any, reclamar, recordar que estem aquí, que existim. És impressionant, se'ns fiquen els pèls de punta només del moment d'entrar a la plaça amb tantíssima gent esperant-nos, amb la música de les falles tocant. Bé, la declaració de Patrimoni Mundial Immaterial dels Focs, jo crec que té com a diverses coses molt positives. Una i fundamental, jo crec que aquesta m'agrada molt remarcar-la perquè ja l'han viscut amb la declaració de Patrimoni Mundial del Romànic, que l'autoestima, és a dir, algo que fem nosaltres, que és nostre, que ho han fet sempre, de repente hi ha un reconeixement mundial. És a dir, quan vam començar la declaració del Romànic, la gent de la vall, o molta gent de la vall, no creia que els nostres romànics, els iglesis que han vist sempre, tota la vida, des que van néixer, han vist els iglesis, no tenien aquesta sensació de que tenim algo molt important com el romànic. Una segona, i també molt important, que és la unió. És a dir, hi ha el Pirineu, els valls, les diferents valls del Pirineu, hem anat treballant, cada un hem anat treballant i anem treballant cada un una mica de forma excessivament independent. Jo crec que el que es tracta i el que aconseguim amb aquesta declaració és que, com a mínim, ens obligarà un parell de vegades l'any a sentar-nos tota la gent de la declaració, és a dir, des d'Andorra, Catalunya, França, Aragó, pobles que som exactament iguals, que tenim exactament els mateixos problemes. Crec que aquesta declaració servirà també per unir una mica més a totes aquestes zones que són Pirineu. I, evidentment, hi ha una tercera que no és discutible, és a dir, això serà molt més conegut i, per tant, des del punt de vista turístic, des del punt de vista de visitants a tota la zona del Pirineu, concretament aquí, a la casa nostra, a la Vall de Boí, hi haurà un augment, l'estem visquent any a any, de gent que venen a veure les falles, que no coneixen les falles i que queden encantats amb les falles i tornen. Penso que el fet de que la Vall de Boí pugui esdevenir patrimoni immaterial de les falles per la UNESCO només recalca el fet de que som un país que conservem les tradicions i que ens encanta viure-les i juntament amb el romànic que tenim a la Vall de Boí reconeixem les coses bones que hi ha al nostre petit territori i l'esforç de totes aquestes persones i les emocions que senten cada vegada que pugen falles. Que es conegui la tradició i que arreu del món sàpiguen que al Pirineu baixem falles i que no les deixarem de baixar durant molts anys, jo penso que això és compartir el patrimoni que tenim amb la resta. Tot el que sigui compartir coneixement i festa és bo. Que com a recompensa de tot el treball que hem anat mantenint des de petits, arriba un punt que nosaltres puguem arribar a veure aquesta declaració. Per nosaltres és una gran satisfacció. És un reconeixement a una tradició que podem afirmar que té més de 2.000 anys d'història, que s'ha fet ininterrompudament des d'ençorens i que és imprescindible donar a conèixer al món i que el món se'n pugui gaudir i en pugui disfrutar, igual com han fet d'altres des de ben xics.
Gràcies.